Relacionades amb el procés independentista, declaracions que arriben enmig de les negociacions per la investidura i un nou govern que justament s'han alentit a l'espera del que decideixi el jutge Pablo Llarena, deixar-los en llibertat, amb mesures cautelars o fins i tot empresonar-los. Mireia Boya, de la CUP, que hi va anar dimecres, va quedar en llibertat. Sí, la primera que ha de declarar demà és la secretària general d'Esquerra, Marta Rovira. Està citada a les 9 del matí. 2 hores més tard serà el torn de Marta Pascal, coordinadora general del PDeCAT. Dimarts declararà davant el jutge l'expresident de la Generalitat, Artur Mas, i a les 11 ho farà Neus Lloberes, l'expresidenta de l'Associació de Municipis per la Independència. Sí, i ja dimecres tancarà aquesta nova tanda de declaracions Anna Gabriel. S'haurà de veure, però, si l'exdiputada de la CUP es presenta al Suprem després de saber-se que ha anat a Ginebra per preparar l'estratègia a seguir. Des que la CUP ha confirmat a través d'un comunicat el viatge d'Anna Gabriel a Ginebra, les primeres paraules que s'han sentit de l'exdiputada són les que ha adreçat